Ai, quina gana, amb l'oloreta que fa aquí dins. Tenim alguna cosa per menjar al local? Sí, els macarrons. Els escalfem i afegim una llauna de tonyina i apa. Puta mare, fem? Sí. Aneu tirant, vaig un moment a la farmàcia. Molt bé, ja ara va. Adéu. Tot teu. Hola, Max. El que t'he de dir és important. No m'interessa. Em deixes passar, És sisplau? sobre la Berta i tot el que va passar. Mira, no sé què està passant, però he vist el meu expedient damunt de la taula del Sergi a comissaria. L'està investigant per alguna raó i no me n'ha dit res. Ell no sap que jo ho sé. Per què m'ho expliques? Potser té alguna cosa a veure amb les joies i amb el que va passar al cementiri. Potser el vigilant va veure més coses de les que ens pensem. Potser m'han identificat, no ho sé. Això que dius no té cap sentit. Mira, no ho sé, Sente, però jo no paro de donar-hi voltes. Quan tu li vas anar a tornar el penjoll al tio aquell de les joies, et va amenaçar que si mai la policia sabia alguna cosa... No, però la policia no sap res del Radovan. Perquè tu i jo no n'hem dit mai res. Oi que no? Esclar que no li he dit res. Però potser han lligat caps d'una altra manera, no ho sé, i ara el Sergi l'està investigant. I si l'enxampa, és molt fàcil que el Radovan pensi que nosaltres hem parlat, i aleshores els primers que estareu en perill sereu el Iago i tu. Però no pots sondejar el Sergi per saber què està passant. Si té alguna cosa a veure amb el que va passar al cementiri no li puc preguntar res. Seria pitjor. I ara què fem? Anem compte. Potser el Sergi vindrà a fer-te preguntes, no ho sé. L'important és que vigilis perquè no podem saber si estem en perill o no. Vigila, tu també. Com esteu amb el Iago? Bé. Me n'he d'anar, Clara. Jo l'únic que sé és que estem millor sense ell. El Patxo té un morro que se'l trepitja. Aquest matí l'he promès a l'Eli que les endreçaria i mira... És un tio, què vols? És l'última vegada que n'hi deixo passar alguna. Ara, quan arribi, el penso amorrar la tassa del vàter perquè la netegi. Tia, que és l'hora de sopar, tampoc cal ser tan cruel. A veure, això... Bé. Ja està, si no molesta, no? Sí, també. Molt bé, si jo vaig a fumar. Algú s'hi apunta? Jo?